Yo es que porto un costipat que ya no me lo aguante y el porte una semana. Aprofite que irse al carrer para preguntarle a la Chen que me diga algún truquet para llevarme este costipat en cara que sigues mox, yo qué sé, o la tos, anem a preguntar a Bore. Hola, buen día. Mira, vinc a preguntar, es que yo estic fatal del costipat, y es veritat, señora, me escolta, veritat. Voy a preguntar algún truquet para que se me embache. Ay, pues el truco més bell de tots, aigua en llima, fill. Aigua en llima. Aigua en llima i mel. Això és el truco més bell. I què fa l'aigua en llima? Se me manes mocs? Això ja no ho sé. Pas mocs, molta aigua, molta aigua. Beu molta aigua. Vale, vale, moltes gràcies. I per a no pillar un altre costipat? Això, no, no ho sé, fill meu. A veure que me parlen per allí. Sí. Sempre me toquen els costipats a mi. A veure, què faria vostè? Què me recomane? No sé de què recomanate, pues lo que diu, pues mira algun jarabe o alguna cosa d'estes, més o menys, la mel de meravella. Per què de meravella? Timón meravella en mel, també és boníssim. Què és timón? Timón, no saps el que és? Tomillo? Ah, tomillo. Mare de Déu. Ni farigola ni res, timó. Ja veus que potser hi ha gent que m'ho està ben des de casa, que no sap el que és timó. No sabem el que és el timó, això és gorrós, eh? Mare senyora, m'està fent sentir supermal. No te faig sentir supermal. Que és timaleta, no se clave en mi, per favor. Què esteu fent? I si no, un programa d'estos, te veo o no te veo, eh? Què vol dir un programa te veo o no te veo ara? Mira. Se m'ha enfadat, se m'ha enfadat. Senyora, ¿me pot contestar vostè algun truquet per al constipat? Pues mira, te'n vas al metge i el que ell te mane. Escolta, ara en serio. Sí, en serio. Hi ha un jarabe, auia, llima, mel i eucaliptus. Ho fas bollir, ho coles, això és divino. Moltes gràcies. En serio, eh? Veus, al final l'amiga m'ha donat un bon consell. A més, te vaig dir una cosa. Entres en YouTube i dius, pel constipat, i te dirà de tot, de jarabes caseros i de tot. Però sap què passa? Que al final se perd el cara a cara, tant de YouTube i tant de WhatsApp. Jo us ho he donat als meus fills tota la vida i mano de santó. I al meu net i mano de santó. Prova-ho, si vols, eucaliptus al Paseo Marítim. De Benicassi tots els que vulguis. D'allí més agarrar jo, se cabe. No, va, en serio. Moltes gràcies. Alguna més me vol donar un consell? No, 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 per ahir. Bon dia. Que tingues molta paciència. Moltes gràcies. És que... Aproxima que mos toque algo més serio, eh? Espera, vaig a preguntar-li a esta senyora algo serio. A veure, senyora, que me vol contar serio. Ui, no, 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 jo no vull contar. Què opina vostè de resultats electorals? No vaig a callar-me, en això vaig a callar-me. Ui, vull que li pregunte algo serio i no me conteste. Que no, que això... És massa seriós, heu passat d'un extrem a l'altre. Pues no res, si la gent no se pren en serio el meu constipat, ja està, ja veurem què passa. Fes lo que jo soc constipat. Pobreta! Se m'ha oblidat d'una cosa, i per anar a dormir una aspirina. Escolta, que consta que en aquest programa nou treballa un del meu poble, ala. Héctor de Figueroles, que és capellà, no treballa allí? Sí, la reflexió és con Héctor Gozalvo, ens encanta. Me van dir que feien una telenova i... Ens envia reflexions. I entra bé ell. Sí, sí, sí. Pues encara som família, o sigui que ja... Jo soc de Figueroles. Mira, pa que veig que és una televisió seria. Mira, en això sense dimos estem d'acord. Hemos conectado. Hemos conectado. Li he caigut bé al final, veritat? Però que mos ho hem passat bé estos dos minutets. De meravella, no me tragueu, perquè si me veu este dirà, mira-la. Claro que li traurem, claro. Por de Déu, un poquet de filtro, que és que guapes, que com és que ja, doncs, això fes-ho bé, Hola, bon dia. No, està en MediTV, la televisió del periòdic Mediterrània. Mireu, tots els dies de 8 a 10, este home coneix la panderola, A veure... ¿Podría cantar la panderola en mí? No, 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 si quieres la cantamos entre todas. ¡Ay, que la cantan entre todas! ¡Qué maravilla! Juanmi, me merece pero así, pero allá. La panderola, leré, la panderola. Eso lo hemos hecho desde el principio. Claro. De Castelló Almassora, tim, tim. Traca, traca, estás... No, de Castelló Almassora, leré, leré. Tenim así más aversions. Panderola, leré, la panderola, leré, la panderola. Perquè amiga no està... Que diu que d'això que vale, i tu li vas dir que vale. A veure si que ho sé jo ara. Era això, li diuen ximpum, tracatrac. Era això, li diuen ximpum, tracatrac. La panderola, leré. No diu, que el tren que vola no ho diu. Que el tren que vola no ho diu. Que el tren que vola no ho diu. La
tren que vola, le, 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 le. Ay, mira, yo es que me he constipat esta semana. Perquè, clar, jo és molt a la carrera, preguntar-li a la gent coses i m'he constipat. I jo dic, pues ara vaig a preguntar jo com me puc llevar este constipat, que algú me digui algun truquet. Métete en la cama i no salgas en tota la setmana. Senyora, me despediran. Un jarabe de llima i mel, que diuen que és molt bo. I una bosseta d'aigua calenta també. Una què? Una bosseta d'aigua calenta. O bisvaporú. Mira, esta senyora me diu un carajillo i ella té una salut. ¿Sabes cómo se me iba? Haciéndome por la noche un vaso de leche caliente, caliente, con dos dedos buenos de coñac. Me lo tomaba y me echaba a la cama y al día siguiente estaba buena. Yo si faig això, igual, mos pares se pensen que m'he donat a la beguda. Que això ja no se porte molt i me diran, esta chica porta dos setmanes treballant i ja... Para de coñac no te vas a tirar a la bebida, mujer. Hombre, y antes una aspirina, no. Y una aspirina. Y no calentita en la cama y avant. ¿Pero se puede mezclar medicamentos y bebida? El coñac, toda la vida se ha bebido y mira que... ¿Y nadie le ha pasado nada? No te digo. Yo con un vaso de leche bien caliente y dos dedos de coñac dentro, me lo he tomado y me he ido a la cama y al día siguiente yo estaba... Ay, pues probaré, yo está indio. Ahora está viva, de una amiga. Aspirina, también, porque si no a veces tienes calentura y eso también te ayuda. ¿Y qué pensé vos que tiene que ir yo a preguntar al carrer para el próximo día? Claro, yo voy que la se me done piste, si no le agrada que parle constipado, pues me digo, parle de carajillos, yo qué sé. Ay, yo diría una cosa, pero a lo mejor la alcaldesa se enfada. ¿Qué diría? Pues que me prometió que pondrían el tram que parase, que pararía en la farola, que lo llevaba en cartera y que no me preocupase, que porque ese tram hace falta. ¿Y dónde para? ¿Dónde para? Aquí en la Plaza del Rey. Hasta el Corte Inglés no para. Y ahí en la farola tiene una parada que ella me lo explicó y todo. Dice, sí que es verdad, porque allí hay una parada. Yo digo, pues haga el favor, porque la gente mayor pararía mucho en el ahí en la plaza. Claro, es un sitio bastante céntrico. Lo dice muchísima gente, no soy solo yo. No se preocupe, que lo llevo en cartera. En cartera, mira. Muy bien, muchas gracias. Esta señora, su pase pipa, por favor, Juanmi, enfócala. Esta dona se pise de alegría personificada. Me encanta a mí eso. Tení per así, ahora sí me faig una nueva amiga. Hola, buen día. No, nueva amiga, no le apetece salir a la tele, pues ya está. ¡Uy! ¡Si esa es mi tía! ¡Tía! ¡Tía! ¿Qué es Matías de veritat? ¿Es Matías? Mira, le vas a preguntar a Matías, pues te vas a preguntar lo que le estoy preguntando a tot el món. ¿Qué come puc llevar yo este constipat que porte damunt? No res. Àuvia i avant. ¿Tú te creus que jo i si te preguntara la gent i m'ha dit que no és un tema serio per preguntar al carrer? Pues pot ser. Però tu, àuvia i un poquequeteta i ja està, ja te passarà, que això te la puja a la baixar. Me tinc que prendre jarabe o algo, me dura sempre ahí. No res. Saps què m'han dit? Ahir hi havia un grup de gent que m'ha dit que llet i conyac. No, no res. Només que líquid, beure i avant. Vale, molt bé. Això és el que has de prendre. Moltes gràcies, tia, ja parlarem. Tranquil·leta si tens un poquet de febre o algo i avant. Molt bé. Ja t'avisaré i te veuràs per la tele. Sí, vale, ja m'avisaré. No te'n vaig a ser molt lluny, que me vaig a despedir i aniré a parlar amb tu. Muy bien, vale, hasta luego, adeu, adeu. Ai, quina il·lusió que he vist a Matías i tot. Mira, la gent no li ha agradat gens que jo parlaré del meu constipat, no sé per què, però així m'he enterat d'altres temes que volien parlar ells. Però el pròxim dia ja ho sé. I jo crec que esta nit me prendré un gotet de lleteta en dos dits de conyac. Música.